Aquest diumenge s'ha iniciat la Lliga de Petanca, on participa el Club de Petanca dels Estalvis de Cardedeu. A les 9 del matí començava la primera mà d'aquesta primera jornada, que enfrontava el Club de Petanca dels Estalvis amb el Club Fontverda de Granollers, equips de quarta categoria. Bueno, hoy de momento hemos empezado la jornada bien. De 6 partidas vamos ganando 5 a 1. Y hasta que no se acaben las 4 partidas que hemos de jugar, pues no sabemos el resultado. Pero bueno, ya con un 8 ya quedamos empatados, ¿no? Por lo tanto, no nos podemos quejar en el inicio de temporada. El club, que actualment està format per 20 jugadors, entrena cada dia a les instal·lacions que tenen al camp de futbol de Cardedeu. Al llarg de la Lliga, el club s'enfrontarà als altres 17 equips de la competició, amb 9 enfrontaments a casa i 9 com a visitant. Les expectatives del club per aquesta temporada són força positives. Bueno, siendo un equipo modesto como somos, si aspiramos por lo menos como el año pasado a quedar a mitad de la tabla. Hemos jugado 2 temporadas hace ya 2 años en tercera división, pero bueno, para nosotros ya dado el estado de nuestro club, que es, como repito, muy modesto, pues mantenernos en esta categoría ya nos va bien. Finalment, l'equip cardedeuenc s'ha endut la victòria, amb un 11-5 que marca un excel·lent inici de temporada.